agraeixo molt aquests mots de presentació tan afectuosos. Aquesta és la primera vegada que veig aquesta sala des d'aquest punt de vista, però no és la primera vegada que vinc a l'Ateneu, com podeu imaginar. Ella ha citat l'entrada de l'Ateneu del meu pare, que va ser, com ella ha dit, guanyant un concurs per un emblema de l'Ateneu. Ell li agradava molt dibuixar, i ha anat a Llotja i va aconseguir el premi, que era un any de ser soci de l'Ateneu. O sigui que així va poder entrar, i després no sé com s'ho va fer per pagar els anys següents, però que és que va continuar sent soci fins a la seva mort. Bona nit a tothom. En aquest acte en record de la Maria Aurèlia Capmany, aquí l'hem sentit precisament des d'aquesta tribuna, bé, no des d'aquesta tribuna, hauria de dir des de la tribuna antiga que teníem a l'Ateneu, que era uns quants metres més alta, etc. I tot el teatre era una mica diferent, però era la seva veu amb una conferència que va fer aquí l'any 1976, on la que presentava era la Montserrat Roig, i van tenir un diàleg bastant interessant. Bé, avui a l'Ateneu volem retre homenatge a la Montserrat i a la Maria Aurèlia Capmany 20 anys després de la seva mort. Em sembla que ahir va fer 20 anys que es va morir, i és un dels actes que s'han programat dintre d'un seguit d'actes per recordar-la tants anys després. I el que volíem fer era recordar-la des dels diferents vessants que tenia la Maria Aurèlia, que en tenia molts. Volem una mica que tothom parli, que diferents persones parlin de cada una de les seves facetes. Com us deia, estava bastant vinculada a l'Ateneu, va ser soci durant molts anys, va participar com a mínim en 4 actes, tenim les gravacions dels 4 actes, i a més a sobre les anècdotes que s'explica del seu pare, com sempre amb aquesta ironia tan fina, doncs eren bastant bones, i sempre hi posava la seva gota personalitzada. No? No sé com li hagués agradat que se la recordés, això a vegades suposo que potser la gent que la veu conèixer més doncs ho sabria o no, però jo personalment, que la vaig conèixer lleugerament quan jo era jove i ella ja era gran, la recordo com una de les dones que van fer camí, que van reivindicar la igualtat d'oportunitats amb els homes, més que no pas per les seves novel·les, perquè clar, en el fons d'escriptors, i ara això que diré és una perogrullada, però d'escriptors n'hi ha molts, però de dones feministes en aquell moment no n'hi havia gaires, i ella n'era una, i era una que totes tenien molt present. Doncs així m'agrada a mi recordar-la, i suposo que els escriptors el recordareu d'una altra manera. No? En aquests dies, per preparar una mica l'acte i tal, he estat llegint una mica doncs les novel·les, els escrits i tal, i la veritat és que una de les coses que té és que és bastant impressionant, que comences a llegir una novel·la de la Maria Aurèlia i immediatament et situes en l'any en què va ser escrita. O sigui, té una manera de col·locar-te en aquell any, en aquell món, que és bastant, bueno, és bastant especial, i que està molt bé. I bueno, jo el que vull és que tothom revisiti els seus escrits, perquè valen molt la pena. Són escrits molt d'aquella època, d'aquell moment, expressen molt la lluita, les dificultats, i bé, m'han tornat a agradar, diguem-ne, no? Perquè els havia llegit abans. No? Bé, abans de començar volia agrair la col·laboració de la Rosa Maria Domenjó i del Josep Anton Codina, que ens han ajudat molt a organitzar aquest acte i que estan asseguts aquí a la primera fila. I bé, només dir-vos que el Jordi Font no pot ser present per motius laborals, i el Raimon Obiols em sembla que no podrà venir. Ho veurem. A la taula d'avui tenim moltes persones, precisament perquè, com deia, volem recordar les diferents facetes de la Maria Aurèlia. El Raimon Obiols ens havia de parlar de la Maria Aurèlia política, i em sembla que haurem de prescindir d'aquesta vessant, o sigui que en els altres ponents, si podeu fer una mica de tractar aquest tema. Bueno, després, la primera que ens parlarà doncs serà la Carmina Virgili, que és geòloga com el Raimon Obiols, una cosa ben especial, però la Carmina ens parlarà de la Carmina, que té experiència com a gestora política, que va ser secretària general d'Universitat d'Investigació amb el Felipe González, o sigui, ens parlarà de la Maria Aurèlia com a pedagoga. De fet, a la conferència aquesta que hem sentit aquest tall ara, que la Montserrat Roig era la que la presentava, la Montserrat Roig precisament explica que és molt d'autora de la Maria Aurèlia, perquè ella va estar a l'escola Adrià Agual amb la Maria Aurèlia, i que si no hagués sigut per ella, doncs probablement no s'hi hagués dedicat tant. O, bueno, és una gran
Devia ser una gran alumna, ja ho veus de seguida, que es tenien com una adoració. Bé, seguidament parlarà en Guillem Jordi Graells, que és autor de teatre i que és el president de l'Associació d'Escriptors de Llengua Catalana, i que ens parlarà de la vessant, diguem-ne, de Maria Aurèlia, literària i escriptora de teatre. Seguidament en Josep Anton Codina, que ens parlarà, bueno, que és director escènic i que ens parlarà tota la faceta més, diguem-ne, de teatre, perquè va estar amb l'escola Adrià Gual amb ella, etc. Ja ens ho explicarà. Seguidament la Montserrat Palau, que és una filòloga catalana, estudiosa de temes de gènere i de la història del feminisme, i ens recordarà la lluita de la Maria Aurèlia com a feminista. I de fet ha escrit un llibre sobre la Maria Aurèlia, que es diu Maria Aurèlia Capmany, escriure la vida en femení. I finalment l'acte es clou, bueno, la darrera en parlar serà l'Anna Capmany, que ens en parlarà des del punt de vista d'un familiar, perquè és la neboda de la Maria Aurèlia. Bé, la nostra intenció, com sempre a l'Ateneu, és acabar l'acte a les 9. Si tenim temps i podem fer un torn de paraules, el farem, sens dubte. I bé, en qualsevol cas els suggereixo que sortin, s'aturin un moment en el pati de carruatges a veure l'exposició, que hi ha tots uns panells, diguem-ne, sobre la Maria Aurèlia, que està molt bé, amb unes fotos molt maques. Bé, doncs ara ja podem, tots els ponents ja poden pujar aquí dalt i parlaran des d'aquí dalt. Bé, doncs com he dit abans, ara començarà la Carmina Virgili. Bona tarda. Moltes gràcies per invitar-me a participar en aquest acte que l'Ateneu Barcelonès organitza per commemorar que ahir va fer 20 anys que ens va deixar la Maria Aurèlia. A mi em correspon parlar-ne com a antiga alumna que em vaig ser quan feia l'últim curs de batxillerat. La Maria Aurèlia necessitava transmetre el que sabia, donar el que tenia. Per això la seva dedicació a l'ensenyament no va ser ocasional, era una verdadera vocació que va exercir al llarg de tota la seva vida a través dels seus llibres, obres de teatre i conferències. Com a professora, l'Isabel de Villena, a l'Institut Albéniz de Badalona, a l'Escola d'Art Dramàtic Adrià Gual i a una petita acadèmia d'un pis de l'Eixample. Una petita acadèmia on jo feia el batxillerat als anys 40 i que era una de les poques alternatives als col·legis de monges que eren en aquell temps hegemònics. La majoria dels nostres professors provenien del represaliat Institut d'Escola, o com és el cas d'en Pere Buigues, que havia sigut director de la Biblioteca de Catalunya, d'institucions que havien seguit la mateixa sort. La Maria Aurèlia havia acabat o estava acabant els seus estudis de filosofia a l'universitat, però també havia estat alumna de l'Institut d'Escola, on havia estat alumna de la meva mare, com la meva mare a l'escola industrial havia estat del pare de la Maria Aurèlia. O sigui que la nostra relació en pedagogia ve de lluny. A l'acadèmia on jo anava, ella ens feia classes d'història de la filosofia, però sobretot ens feia descobrir els valors del pensament rigorós i dels sistemes coherents a través de Parmènides, de Hegel i de Kant. Les seves explicacions eren tan entenedores com fascinants i les qüestions que li posàvem o ens posàvem les unes a les altres eren tan vehements que el professor de química que feia classe en una aula del costat sovint ens havia de demanar que ens moderéssim per poder explicar les seves fórmules i els seus compostos, perquè si no, no deixàvem que els alumnes els escoltessin. D'això ja en fa molts anys, per això ho recordo i ho enyoro encara. I per això ell ha estat per mi sempre un model de mestra i educadora, com ha estat també de política, de persona de govern i de dona del seu temps. Sobre l'Escola d'Art Dramàtic, que ella va fundar amb en Ricard Salvat l'any 1959, hi ha altres persones en aquesta sala que tenen més informació que jo
i que espero que en parlaran al llarg d'aquest acte. Però sí que puc assegurar-vos que tots els alumnes dels altres centres en tenen d'ella un gran record. A Badalona, on va treballar els anys 40 i 50, no sols la recorden els alumnes de l'Institut Albéniz, també són molt els badalonins que enyoren les activitats que ella organitzava amb els seus alumnes al Teatre Sorrilla. I per a la Maria Aurèlia, Badalona també fou molt important, i no en va una de les seves primeres novel·les, porta com a nom Betúlia, que és amb el nom en què la fundaren els romans. Des de començaments dels anys 50, després de quedar finalista al Premi Joanot Martorell, on necessitem morir el 1947, i de guanyar-lo el 1948 amb El cel no és transparent, reduí la seva dedicació a l'ensenyament. I als anys 60, a mida que anava superant les dificultats i les traves de la censura i era possible publicar en català, es dedicà exclusivament al món de l'escriptura i de la cultura, però continuar projectant el seu mestratge al llarg de tota la seva vida amb els seus escrits i les seves conferències. La Maria Aurèlia era una gran comunicadora, parlava molt bé i els seus ulls i la seva mirada transmetien el seu pensament tant com les seves paraules. Jo penso que la seva obra encara ens pot ensenyar moltes coses i esperem que a motiu d'aquest aniversari els responsables culturals del país i de les institucions facin el possible perquè tinguem de nou ocasió d'escoltar-la veient el seu teatre. Penso que ja fa massa temps que no s'ha representat ni un lloc entre els morts, ni l'obra de l'Escorpí, ni la vida i mort de Francesc Layret, o ben de Garbí una mica de por, ni les seves delicioses obres de cabaret com Dones, Flors i Pitança. Penso que necessitem tornar-les a escoltar. Espero que sigui possible. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Carmina. Ara parlarà el Josep Anton Codina sobre... No, parlem així... Vols parlar tu? No, perdoneu, doncs no. Ara parlarà el Guillem Jordi Graells sobre l'obra literària de la Maria Aurèlia Capmany. Bona tarda. Bé, no sé si puc parlar en 5-7 minuts que m'han demanat de l'obra literària de la Maria Aurèlia Capmany. Em sembla que és una... seria una tasca impossible intentar resumir una obra tan llarga, tan extensa, tan variada, tan diversa. Per tant, prefereixo parlar de la Maria Aurèlia Capmany, escriptora. I escriptora compromesa no només amb les seves idees, no només compromesa apassionadament amb unes determinades opcions literàries, sinó amb una finalitat de vida que era ser escriptora professional, cosa que va acabar sent. Per ser-ho, va haver de superar tots els obstacles de l'època en què ho estava fent i, per tant, va haver de multiplicar-se en les més diverses facetes. Però això la va convertir molt ràpidament, potser més ràpidament que fins i tot cap company mascle, cap escriptor mascle de la seva generació, en un model d'escriptora, un model de persona que viu per la literatura, que viu per escriure i que no rebutja tampoc cap tasca perifèrica, paral·lela, que està a dintre d'aquesta professió. La Maria Aurèlia va traduir molt, i va traduir molt en bona part per guanyar-se la vida, perquè evidentment dels drets d'autor de les novel·les no en podia viure. Però aquesta servitud, que per alguns seria el bé de traduir tant, ho revertia en positiu en tot el que era incorporar en català tota una sèrie d'autors universals, a vegades en traduccions indirectes, perquè tampoc no dominava tantíssimes llengües, però que calia que la gent tingués a l'abast en català en aquell moment. Evidentment també segons els paràmetres que li permetien o les audàcies que li toleraven els editors de l'època, que no eren precisament a vegades gent gaire arriscada o que confies massa en la capacitat de la curiositat i en la capacitat de lectura
dels lectors del moment, molts dels quals ho feien més per resistencialisme que no per autèntica passió literària. Va escriure copiosament a la premsa a mesura que va poder, i en aquest aspecte va passar de purismes que segurament en aquell moment eren polèmics, i va escriure en castellà. Va escriure periodisme en castellà per una senzilla raó, perquè no hi havia plataformes periodístiques en català en aquell moment, tot i que a les poques que hi havia també hi va col·laborar assíduament i se'n va responsabilitzar. Això ho estic dient, ja sé que no estic parlant de la novel·lista ni de la dramaturga, de la faceta teatral en parlarà després en Josep Anton Codina, perquè em sembla que tot això configura una determinada concepció de l'ofici d'escriure que era molt normal a l'Europa de la seva època i que era molt anormal en un país en el qual la tradició noucentista feia que tothom fos exquisit i que fos escriptors en el millor sentit de diumenge de la tarda. Ella volia ser escriptora de dilluns, de dimarts, de dimecres, de dijous, de divendres, de dissabtes i de diumenges també, perquè sempre estava treballant. I això obre el que és una dedicació literària. Això fa que hi hagi, que es piqui molta pedra que cal en aquell moment, que és necessària, que en aquells plantejaments de la recuperació lingüística i cultural dels anys 50, dels anys 60, dels anys 70, obliga a fer molts papers, tots els papers de l'AUCA, al costat d'escriure assaig, al costat d'escriure molta narrativa curta i novel·les, i acabant sent, per tant, tot un prototipus que a mi em sembla que té és la figura d'escriptor, independentment del gènere, que tenen com a referència bona part dels autors de la generació dels 70, que l'agafen com a musa inspiradora, que saben, a més, que tenen oberta les portes primer del pis del carrer Balmes, després del pis del carrer Mallorca, finalment i en els darrers anys a la plaça Reial, i on allà acaben de viure d'immediat aquesta cosa de com viu, com treballa, com es compromet, com actua un escriptor o una escriptora que ho és les 24 hores del dia. Una escriptora que està fent tertúlia, que està discutint i que diu, i perdoneu l'anècdota, me'n vaig a fer el pipinet, cosa que no volia dir que anés a l'excusat, sinó que anava a la màquina d'escriure, feia l'article que havia d'enviar, per exemple, a la columna de Serra d'Or d'aquella setmana. I després tornava i podia estar discutint apassionadament i amb el Jaume respecte d'una estrena a la que havien anat el dia abans, o d'una pel·lícula o d'una lectura. I aquest és, em sembla a mi, un dels mestratges literaris de l'Aurèlia, i no estic esquivant parlar de la seva obra literària de creació, però m'ha semblat que era segurament l'aspecte que avui volia recordar de la Maria Aurèlia, escriptora, i de la seva obra literària. Una obra literària que, per sort, es va poder recollir en 7 volums d'obra completa, que com totes les obres completes no és completa, perquè entre altres coses van faltar uns 2 darrers volums, una iniciativa que va vetllar fins a la seva mort amb Pep Montañés, gran amic i deixeble de la Maria Aurèlia Capmany, i que, per tant, excusa allò que, no, o més ben dit, no hi ha excusa per dir l'obra de la Capmany no es troba, no és fàcil de localitzar, no és veritat, però la Maria Aurèlia Capmany, com tots els escriptors d'aquest país, ha passat un purgatori, el purgatori típic després de la mort. Un purgatori del qual molts escriptors acaben no sortint, i qui es recorda avui, posem per cas de l'Ignasi Iglesias, va caure en el purgatori aquest i allà s'ha quedat, pobre home, i altres autors que, passat aquest purgatori, ressorgeixen, són redescoberts, són revaloritzats per noves generacions. Jo espero que properament la Maria Aurèlia, novel·lista sobretot, surti d'aquest purgatori, torni a ser d'actualitat i tornem a llegir Un lloc entre els morts, o Betúlia, o Feliçment jo sóc una dona, o qualsevol de les nombrosíssimes obres seves i que la relació de les quals us estalvio. I aquest, en definitiva, sempre acaba sent el millor homenatge, la millor recordança que es pot fer
d'un escriptor o d'una escriptora, que és llegir-lo i continuar passant gust, que diria en Jaume Vidal, passant gust en la lectura. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies, Guillem Jordi Graells. Ja tornem una mica amb el mateix, no? Recordar amb una escriptora és rellegir els seus llibres, és tornar-la a tenir present de la manera com ella, bueno, doncs, es va expressar, que és escrivint, no? Bé, a continuació parlarà el Josep Anton Codina, que ens parlarà més aviat de la Maria Aurèlia, dramaturga, o suposo que també de, diguem-ne, com dirigia les obres de teatre, o Maria Aurèlia també escènica, però bueno, el director escènic Josep Anton Codina té la paraula ara. Bé, una vegada em va tocar fer un petit escrit sobre el teatre de Maria Aurèlia Capmany i clar, em va tocar llegir tota la seva obra i mirar-me una altra vegada. Em va quedar sorprès de que la primera obra, Tu et d'Hipòcrita, estigués tan, ja tan ferma i tan segura que vaig pensar d'on era tret tota aquesta llarga experiència. I vaig dir, escolta, Maria Aurèlia, aquesta obra l'has escrita tota directa, l'has fet diverses versions. No, la vaig escriure tota d'una tirada. Dic que no la vas repetir-la, no vas corregir res. No, així es va anar a la impremta i així després es va fer representar. I em vas quedar parat. Dic, escolta, dic, però d'on vas aprendre tant teatre si no havies fet mai direcció ni havies escrit mai res? Diu, oh, és que no havia llegit molt de teatre, des que era una nena llegia. Després, naturalment, hi havia les experiències de l'Institut de Badalona, de l'Isabel de Villena i del seu mestratge, que sempre així, que, i del seu mestratge, que també ensenyava els seus alumnes a fer teatre i anar-hi. Ella mateixa sempre assistia al teatre i llegia molt, moltíssim, és clar. És curiós perquè l'obra era molt madura, d'una maduresa colpidora. I vaig pensar, dic, és curiós, dic, què deu ser degut això? La Maria Aurèlia va començar el teatre com una experiència més literària. Ella era novel·lista essencialment, però havia pres exemple d'un novel·lista francès que era Marceau, em sembla que es deia, que va escriure Félicien Marceau, que era novel·lista i que va escriure una obra que es deia L'ou, l'œuf. Això ja devia ser el 56 o el 57. I ella li va agradar aquesta idea d'una persona que s'estava excusant completament sempre en tota l'obra i que anava a donar les culpes als altres. Aquesta idea de la persona covarda, mentidera, que s'amaga darrere les capes per no demostrar la seva identitat, la va seguir sempre, perquè després de tot l'Hipòcrita va com a escriure moltes altres obres fins a arribar-ne a escriure en 17. Totes aquestes obres, a més, la cosa curiosa és que no les va escriure espontàniament, totes van ser escrites per encàrrec. Vull dir, no va tenir mai allò que dius una obra al calaix esperant que la hi muntessin. Al final va resultar que sí, amb una, però ja en parlarem. Aleshores va començar doncs, a seguir aquesta carrera teatral invitada per l'ADB, l'Agrupació Dramàtica de Barcelona. Quan en Salvat, que li va muntar l'obra, en Ricard Salvat, es va separar de l'ADB, tots dos van fundar l'Escola d'Art Dramàtic Adrià Gual. Això era una filial, la secció de teatre del FAT, del Foment de les Arts Decoratives, on van entrar invitats per ser discipallisser. Allí van crear l'escola i les teories brechtianes d'en Salvat i l'experiència de Maria Aurèlia, més la ciència filològica de Carme Serrallonga i del professor Albert i altres professors que hi van participar, van donar el resultat de crear una escola de completament un estil nou. La Maria Aurèlia va col·laborar. Molts van dir que era la directora. No, era la sociodirectora, però és igual. Els que anàvem allà a l'escola d'Adrià Gual la tenien com la mestra per excel·lència. En Ricard es feien unes classes molt documentades, molt bé, però la Maria Aurèlia era diferent. Jo vaig ser alumna de l'Adrià Gual i ajudant de direcció d'en Salvat. La Maria Aurèlia, si un dia havien de parlar de Pirandello, però va sortir el tema de Leibniz o d'un altre filòsof, doncs parlàvem d'aquell filòsof. Si un dia a mitja classe ens deien que hi havia una manifestació a la Rambla, doncs tota l'escola s'anava empès a la Rambla. I què vull dir amb això? Que a l'escola d'Adrià Gual es vivia la vida intensament, encara que es vivís a través del teatre. Es treballava d'una manera incansable i la Maria Aurèlia en Salvat eren unes feres treballant. Ella va escriure obres per l'escola, però acusada de que escrivia obres per ser estrenada i per la seva pròpia glòria, només en va escriure una, que era la primera, Ara, on encara hi ha les reminiscències novel·listes, o bé l'altre que es deia Vent de Garbí, una mica de por, per commemorar els 5 anys de vida de l'escola.
Bé, què va intentar fer amb totes aquestes coses? Després ja no va escriure cap més obra per l'escola, però va dirigir, va fer d'actriu, va fer de traductora, va fer d'adaptadora i sobretot ens feia també de classes, anava ajudant-nos a totes les classes, de manera que tu tenies un problema, anaves a ella per parlar-li d'unes mitges que no t'anaven bé per l'obra, però acabaves parlant de la vida privada de cadascú. I això era una cosa molt encoratjadora, per això les obres sempre tenien aquest caire de ser una obra col·lectiva. I ella n'era l'esperit de totes aquestes coses. Quan acabava la feinada, que entràvem a les 7 de la tarda, no se sabia mai a quina hora sortia, perquè podíem estar fins a les 2 i les 3, l'endemà ens havien de llevar tots a les 7 i a les 8, anaven cansadíssims. Però el dissabte, el dia que podíem tenir festa, eren capaços d'anar-nos fins a Platja d'Aro o a la Paloma a ballar i a divertir-nos com tothom. I ella venia sempre i sempre, sempre col·laborava, et feia sentir més com una companya que no pas com una directora. No era absolutament freda. Naturalment, ella, en el seu, després que va acabar amb l'escola Adrià Gual, es va separar de la seva col·laboració amb en Salvat i va coincidir això l'any 68 amb l'arribada de Jaume Vidal Cubé a Barcelona, el poeta mallorquí, del qual se'n van enamorar un de l'altre i van formar parella fins a la mort de tots dos. També recordo i dedico el pensament a Jaume Vidal perquè aquest any també són 20 anys de la seva mort. Tots dos van morir, però és que a vegades ens queixem de que oblidem els autors teatrals, però també oblidem els poetes. Aleshores, així que va arribar en Jaume, el seu sistema de viure i de conviure i de treballar va canviar, però no per això va ser menys intens. Va escriure 6 espectacles de cabaret literari. Va escriure obres per grups que en aquell moment estaven prohibits. Obres, per exemple, com La vida i la mort de Francesc Layret, advocat dels obrers de Catalunya. Després va escriure treballs pel grup de teatre d'Horta, escriure L'ombra de l'escorpí, i a més va col·laborar amb ells amb altres muntatges, altres coses. Però tothom que li demanava col·laboració, ella hi era. Ja no va fer més de pedagoga de teatre, però va anar escrivint i va anar escrivint compromès, un teatre compromès. Això era el que ella volia. Després, molt temps va passar fins que va arribar a ser salto etapes per tot això, i quan va arribar a ser regidora, naturalment va haver de deixar la seva tasca com a autora teatral, tot i que dues obres finals, la vida de Trapella, una versió de l'obra de Goldoni, i una obra sobre, perdona, em vau ajudar? El Turmeda, El món dimonicar. Doncs, tot i que va ser d'aquestes obres, va deixar d'escriure com a autora, però va dedicar igualment temps al teatre i el va afavorir tot el que va poder. La reeixida més gran va ser la recuperació del Mercat de les Flors. Enamorada d'aquell escenari, se'l va quedar i va dir: això és nostre, i aquí farem els grans festivals de Barcelona i vindran les grans companyies a representar-ho. No cal dir que d'aquell terreny després ha sortit el Teatre Lliure i l'Institut del Teatre. Vull dir, cada feina en va fer. Ara, què volia la Maria Aurèlia i què representava? Maria Aurèlia era com una mena de pop, xuclava tot el que veia al seu voltant i ho utilitzava, però és que podia haver un anunci de televisió i treure unes experiències que li servien per una novel·la, o llegir-se la novel·la de Virginia Woolf, Orlando, i després fent el Quim Quima, que és una versió deliciosa catalana. En fi, ho utilitzava tot. En teatre passava igual, però en teatre comprenia que un autor teatral ha d'estar compromès amb el seu temps i que les obres que ha de fer han de ser testimonis reals del que passa del món, i que més que ningú pot fer un teatre de denúncia perquè arriba més directament al públic i perquè és la feina del teatre, de dir sempre la veritat i dir-la al públic i ensenyar-la. I això ho tenia molt clar. Per això va sempre va aprofitar les experiències de Brecht, va aprofitar les experiències del Living Theater de New York, va aprofitar les experiències del Teatre Federal nord-americà amb el Living Newspaper, i diguem-ne que era una continuació de l'Agipop, va aprofitar-ho tot de la mateixa manera com va aprofitar els Sainets, perquè el Sainet va descobrir que era una gran escola de llenguatge i d'una brillantor extremada i els va utilitzar. Esclar, al cap dels anys, tot això ell que va voler ella fer donar testimoni i transmetre-ho al seu poble. Essencialment era catalana, però catalana de soca i arrel, però tenia una gran aversió sobretot a la burgesia i a la gent de dretes que s'havien comportat malament amb el país, que havien mentit i que havien pactat amb totes les forces de l'ordre per tal de destruir el que podia ser un moviment obrer català, una cosa d'aquestes.
Aleshores, naturalment, això el tenia molt clar. I això era tot el que feia, tot el seu teatral, tot en el fons en un mateix. I naturalment, sempre el personatge, sempre hi ha un personatge que és impressionant, que és el tractament del personatge femení. Amb això tenia una cura especial, amb això va dedicar moltes hores i sempre era la seva idea de la dona, perquè ella va defensar la dona, no com a feminista, sinó com a creació humana, com a persona. Aquesta és la part que trobo que és més important d'ella. Ella va seguir el que en aquell moment molts autors teatrals van pensar de fer. Si llegim encara, pensem el teatre perquè s'ha oblidat. Per què s'ha oblidat el teatre d'en Soldevila, d'en Fernand Soldevila? Per què s'ha oblidat el teatre del mateix Folch i Camarasa? O d'en Badia? O del Pedrolo, que també s'està oblidant? I d'en Tages, que va fer uns experiments? Per tota aquesta gent buscava molt el mateix. Ser testimonis de la seva època i dir la veritat a través del seu teatre. I posar-se i comprometre'ns amb el seu país. No sé per què tots aquests personatges, tots aquests autors han estat tan oblidats. Però és que també han estat oblidats els novel·listes i tot el que s'ha fet. Catalunya és un país sense memòria, o almenys intenta ser un país sense memòria. I estem en els reglats si el país és sense memòria, perquè si això no canvia i no recordem el que ha passat, estem ben posats, com s'ha dit vulgarment. Res més. Moltes gràcies, Josep Anton Codina. Bueno, haurem de recordar la memòria, haurem de fer memòria i haurem de, com has dit i com heu dit tots, haurem de tornar a representar les obres de teatre de la Maria Aurèlia Capmany, com tantes d'altres, però avui en aquest any és que s'haurien de fer unes quantes, crec que és el mínim que hauríem de desitjar, no? Però bueno, esperem que si una mica tots ho anem dient, doncs convencem algun director perquè es dediqui i es llenci a fer alguna d'aquestes obres que coneixem tots i que hem sentit i que vam veure en el seu moment, però que està molt bé recordar i que ho vegin també els joves. Bé, seguidament parlarà la Montserrat Palau, que ens parlarà de la Maria Aurèlia Capmany com a feminista, tot i que bé, el Josep Antoni deia que feminista més aviat era una creadora en femení, però ara ella ens en parlarà. Bona tarda, amb permís de la presentadora, era una feminista. I de fet, quan han dit que no parlaríem de la Maria Aurèlia política, una part sí, perquè el feminisme no deixa de ser una ideologia política, i una ideologia política, un compromís molt concret amb el seu temps, amb la seva societat i en aquest cas amb el seu gènere. El 1969 va sortir un llibre de la Maria Aurèlia Capmany, una novel·la que amb tots els ets uts ho deia ben clar en el títol: Feliçment jo sóc una dona. De fet, era una frase treta de les memòries d'una ballarina de cancan dels boulevards francesos, la Rigole Boche, però que amb ella li anava molt bé per acabar de culminar un procés, per entendre'ns, que havia començat si fa o no fa cap al 1965-66, quan va començar a investigar i a escriure La dona a Catalunya. La dona a Catalunya es va publicar el 66 i com a creació literària d'aquesta investigació, d'aquest assaig La dona a Catalunya, em va sortir la novel·la Feliçment jo sóc una dona. Ben alt, ben clar, la reivindicació del seu gènere. Però no ho va tenir gens fàcil. No ho va tenir gens fàcil de dir el 1969 Feliçment jo sóc una dona o el 1966 d'escriure La dona a Catalunya. La Maria Aurèlia va ser educada en els valors de l'Institut Escola, en els valors d'una Catalunya justa, democràtica, igualitària, i tot això es va truncar el 1939. D'acord que ella ja tenim un dietari del 1938 en què, malgrat tots els valors de la República, no acabava de veure clar el tema de ser una dona. Ella el 1938 escrivia: jo tinc moltes ganes d'expressar-me en públic, tinc moltes ganes d'escriure, de ser coneguda, i això sent una dona ho tinc difícil. Però evidentment no es pensava que ho tenia tan difícil a partir del 1939 amb tota la victòria feixista i amb el triomf doncs, de la dictadura franquista. Una dictadura franquista que a més li deia que a l'Espanya nueva li calia una mujer nueva,
i que la Pilar Primo de Rivera, que tant de mal va fer en aquest país, entre molts d'altres, amb tot allò de la secció femenina, ho deixava molt clar quan deia «Pasó la modernissima joven intel·lectual de l'Instituto Escuela». És a dir, evidentment, com deia la Maria Aurèlia Campmany, se li havia acabat la llengua, se li havia acabat el seu país, se li van troncar les lleis que amb ella l'havien formada, l'havien educada. I com també fent servir les seves paraules, les dones a partir del 39 es van veure abocades al gineceu o com deia, adaptant un eslògan nazi al espanyol, les dones en aquest cas els hi tocava sota el franquisme dedicar-se simplement a la casa, la cocina i la calceta. Ho deia d'aquesta manera perquè, malgrat tot, sobretot, la Maria Aurèlia Campmany, amb la ironia que la capacitava, va haver de fer moltes renúncies i va haver de triar entre la vida que li era destinada en aquest gineceu que ara us deia i no ser, com també explicava en les seves memòries, una dona com les altres. Ella va triar la vida pública, va triar ser escriptora, dona de teatre, va triar en definitiva tota aquesta expressió i aquesta llibertat, però això també evidentment va significar o van significar tota una sèrie de renúncies. No seré mai una dona com les altres, però això també era sortir-se de la norma. Aquestes renúncies es van fer molt públiques a partir dels anys 60, a partir de l'any 65, que a més és un any en què, per entendre'ns, el feminisme o els feminismes, pel que fa a l'estat espanyol i a Catalunya en concret, sortien de l'armari, se'n començava a parlar. A partir d'aleshores, la Maria Aurèlia Campmany es va reivindicar ella mateixa com una dona pública, una dona pública quan les dones públiques només eren sinònim de meuques, o una dona que fuma, ella sobretot, que aleshores anava amb aquells cigars i fumava també públicament. Maria Aurèlia Campmany va ser una pionera. Hi havia moviments, hi havia tota una sèrie d'associacions, però en els anys 60 la Maria Aurèlia Campmany va ser la pionera en teoritzar i escriure sobre les dones, la condició de les dones, el feminisme a casa nostra, a Catalunya primer i després d'una manera molt general. Va ser concretament a partir del 1963-64 quan sobretot la publicació d'un llibre de la Betty Friedan, La mística de la feminitat, es va traduir al català i a Josep Maria Castellet li va demanar per què no feia ella, ja que havia aquest llibre tingut tant èxit, un llibre semblant respecte al que passava a les dones a Catalunya. Ella va començar a escriure, a investigar per fer el llibre a la dona a Catalunya, no gens convençuda, pensant-se, i ho diu en el pròleg, que això del feminisme era una cosa obsoleta, una cosa del segle XIX, una cosa lligada amb les sufragistes. Entre altres coses, perquè com ha dit el Josep Anton Codina, el feminisme català que hi havia en aquell temps de les sufragistes era un feminisme burgès i per una nena modernista, catalanista i d'esquerres, el feminisme de Dolors Monserdà o de Carme Carr o tot aquest feminisme lligat amb la Lliga Regionalista, per ella era un fals feminisme i fins i tot era una fal·làcia. A partir d'aleshores, de la dona a Catalunya, ella, partint de diverses teories internacionals, Virginia Woolf, que també influencia molt la seva narrativa, Simone de Beauvoir, amb tot l'existencialisme i el socialisme que amb ella li interessava, la citada, l'esmentada, la Betty Friedan, o fins i tot també altres influències internacionals, ella va començar a escriure, a teoritzar, a fer conferències i a ser una activista del feminisme. Ella va posar damunt de la taula com la història havia tractat les dones, com les dones sempre havien estat considerades una immanència, és a dir, una alteritat, les altres, el segon sexe, al costat de el caràcter universal o la transcendència que significaven els homes i sobretot va reivindicar una lluita conjunta d'homes i dones
perquè hi hagués una igualtat de drets i deures i que les dones esdevinguessin subjectes propis i també subjectes de la història. Evidentment, ella va ser una pionera del feminisme, una pionera en un context molt determinat que era el del franquisme. Algunes de les seves teories potser avui en dia les podem posar en dubte. Ella mateixa va renunciar vida privada per una vida pública perquè considerava que la maternitat o les funcions reproductores de les dones eren un llast per a la seva pròpia llibertat. Després les coses per sort han anat canviant, però sobretot va fer pedagogia per a les noves generacions perquè poguessin viure la seva llibertat, poder viure les diferències en condicions d'igualtat. Per tant, ara encara en aquest camí que les dones anem fent, és a dir, allò de que ningú voldria ser nacionalista o feminista perquè visquéssim en un estat o en un país normal, la Maria Aurèlia Capmany, el que li hem d'agrair encara avui en dia és que fos la pionera, una de les pioneres en parlar del feminisme a casa nostra, sobretot el feminisme a Catalunya, que sigui doncs una mena de mare cultural d'un camí que encara resta molt, molt per fer i que ho fes amb aquesta valentia i amb aquesta pertinència que la caracteritzava, així com la seva lucidesa. I per tant, en aquest sentit, entre tot aquest gran llegat que aquí anem esbossant de la Maria Aurèlia Capmany, les dones catalanes, les dones en definitiva, li hem d'estar molt agraïdes perquè ella va començar a obrir molts panys que estaven fins aleshores tancats. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Montserrat Palau. I bé, la darrera en parlar serà l'Anna Capmany, que ens parlarà de la Maria Aurèlia des del punt de vista, bueno, de la família, com la veien ells i com una mica el que ara parlava la Montserrat, com es veia des del punt de vista familiar. Davant. Bona tarda. En primer lloc vull agrair a l'Ateneu Barcelonès que m'hagi convidat a participar en aquest acte. Per mi és un molt gran honor, jo no sóc curadora, ells ho han fet molt bé, faré el que pugui. A mi em toca parlar de la Maria Aurèlia familiar. La meva tia Maria Aurèlia era una persona gens convencional, no era la típica tieta que et ve a veure perquè estàs malalt o perquè és el teu sant. Ella apareixia de cop i volta per casa, sempre vestida de manera poc corrent, gens al tenor de les modes del moment, amb anells immensos que ocupaven tota la seva mà, que eren unes mans més aviat petites, les de la Maria Aurèlia, i portava uns grans penjolls que eren molt vistosos, venia amb un pentinat gens de perruqueria. Era una persona que se sortia del normal d'aquella època, no s'assemblava ni a la meva mare, ni a les veïnes, ni a les mares dels meus amics, però les seves arribades a casa eren fantàstiques. Ella arribava, parlava de coses gens habituals, parlava de teatre, parlava de viatges, parlava d'amics molt curiosos. Normalment venia moltes vegades recent arribada d'estades a l'estranger, t'explicava doncs el que havia vist, amb qui havia topat, sempre topava amb gent fora del corrent. Era una dona molt valenta, la Maria Aurèlia, perquè en el temps que li va tocar viure i amb les condicions en què va viure, va ser capaç de fer coses molt, molt importants i força transcendentals, com els meus companys de taula han anat explicant. La meva mare sempre explicava que un estiu que érem a Arenys, van llogar una casa per tota la família, i una nit de lluna plena la Maria Aurèlia tota sola es va endinsar en el mar, va començar a nedar, i es va anar a plantar just on la lluna feia el ple, en el mig de l'aigua, i en aquell disc blanc es va posar a saludar-nos a tots, i la meva mare, que era de Vilafranca, de terra endins, i que això del mar li semblava una cosa poc de fiar, sempre ho recordava com un moment màgic, veure la Maria Aurèlia allà al mig, tota sola, en plena nit. Era molt amant de les tradicions i aleshores, doncs, per exemple, per casa no faltava mai
en dies assenyalats per la Mercè, que és la festa major de Barcelona i que a més era una festa molt de casa, la meva mare, la meva germana gran es deia Mercè, i també per Nadal. Llavors venien ella i la Carme Serrallonga, que era la meva padrina, posteriorment també en Jaume Vidal a partir de ser la parella d'ella. Aquells dinars eren una cosa increïble, era fantàstic. Parlaven i discutien de política, del que estava passant, de teatre, de cinema, amb la Carme, de literatura, de mil coses. Hi havia un detall que era tot un clàssic i era que una de les dues, majorment la Carme Serrallonga, es tacava el vestit en mig dinar i la meva mare, que ja s'ho sabia, tenia el pols vols de talc allà al costat del moble del menjador i ràpidament actuava i posava remei. Això ja us dic, era tot un clàssic, la taca al vestit d'una d'elles dues. En fi, també una altra cosa que recordo molt i em agrada recordar són els dies de Reis. El dia de Reis, a part de llevar-te al matí i trobar que t'havien deixat els Reis a casa, a última hora del matí o a mitja tarda, amb la meva germana i els meus pares, pujàvem rambla amunt passejant i ens anàvem a casa de la tia Maria Aurèlia a veure què ens havien deixat els Reis. Mai deixaven res del que haguéssim escrit a la carta, això era segur també. Ella et sorprenia, li feia molta il·lusió, no? I sempre et sorprenia amb una cosa que mai t'haguessis pogut imaginar. Ell era una fan irreductible de les papereries, li encantaven els llapisos de colors, les llibretes, els estuigs, tot això li agradava molt, sempre li va agradar molt i bastant invariablement anava per aquí la cosa, no? També et podies trobar uns guants de coloraines o... Recordo molt, un any a mi germana i a mi ens va regalar una bossa que era molt semblant a la que portaven les senyores aquell any de moda, però petitet, no? I aquell bolset va ser, vaja, una cosa com una joia que treien doncs, el dia de la Palma o un diumenge que et mudaves, no? Aquells bolsets de la... Nosaltres li dèiem la tia Molela, perquè jo llavors encara no ho sabia dir prou bé, i era un nom una mica difícil de dir, perquè no sé si en Josep Anton Codina ho ha recordat, però ella deixava molt clar que es deia Maria Aurèlia, i això per una nena petita no era fàcil. Una altra cosa que també recordo molt era els meus pares tenien una botiga a la Rambla i tot sovint venien a veure-la o quedaven o es trobaven amb gent que venia de l'estranger, amics que ell havia fet en els seus viatges, que venien a Barcelona per alguna cosa i passava per la Rambla i entrava a saludar-nos i ens el presentava. Aquests personatges normalment eren d'alguna manera relacionats amb la cultura, eren gent de teatre o escriptors o alguna cosa o altra, i el meu pare ja, que s'ho sabia, li preguntava «Què, ja li has ensenyat a dir alguna cosa en català?» I ella deia «Sí, sí», i li deien a aquella persona «Digue'ls-hi que saps dir en català». Invariablement era un renec o una frase una mica així picadeta, no? I clar, això dit amb un accent anglès o alemany realment era molt divertit, ens feia riure, no? I d'això me n'en recordo molt. Ja us dic, ell era el prototip de la dona alliberada, era una dona excepcional, quan apareixia era una festa, no? Però alhora també era molt doneta, li agradava molt anar a comprar i parlar de coses de casa, li agradava cuinar pels amics, era molt bona cuinera. I a veure, una altra cosa que recordo també molt d'ella i que eren aquests contrastos que tenia, quan va néixer el meu primer fill, Albert, el meu primer fill, l'Albert, la vam trucar, mira, l'Albert ja ha nascut, és un nen. I el primer que em va dir, diu, bé, aquest nen el batejareu, oi? I ens vam quedar tots molt parats perquè a casa no érem massa creients i molt menys practicants de cap religió. I que ella, el primer cosa que li vingués al cap era que aquell nen es havia de batejar, ens va sorprendre. I amb la nostra sorpresa em va dir, dona, sí, Anna, una mica d'aigua no fa mal. I fent-me cas amb ella, l'Albert va ser batejat i també el seu germà posteriorment. Més endavant, quan ja va ser gran, ella va emmalaltir i llavors realment la meva germana ja vivia fora de Barcelona, jo era la que quedava aquí a Barcelona, llavors la relació es va fer força estreta i vam poder gaudir molt de la seva companyia i de la relació amb ella que es va fer ja realment propera i familiar. Era increïble veure com aquella dona que tenia tants projectes i tantes coses per fer i que volia fer, la malaltia li va semblar que era un pur tràmit i que allò passaria i ella seguiria fent la seva. I efectivament així va ser. Va ser valenta, no va
no va deixar de ser ella mateixa, tot i un tumor al pit i un càncer que es va anar desenvolupant. Més sorprenent va ser el fet de la mort d'en Jaume Vidal, que per ella va ser devastadora. I sorprenia molt que una dona alliberada i tan decidida, hi ha una frase d'ella que s'ha repetit mil vegades, que és, no la voldria dir malament, és aquella de sempre estaré disposada a tornar a començar. És més llarga, però en concret ve a dir això. Doncs amb la mort d'en Jaume, realment ella, que era doncs això, una dona tan alliberada i tan valenta, va quedar molt, molt i molt tocada. En fi, jo com a neboda, jo dic també, ho rememorem amb la meva germana Maria Mercè, sempre més l'hem trobada a faltar. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies. I ara, si voleu, podeu fer alguna pregunta des del públic, o si algú de vosaltres vol recordar algun moment amb la Maria Aurèlia que nosaltres aquí no haguem expressat, doncs endavant. No hi ha cap pregunta? La Rosa Maria Domenjó potser voldria... Rosa Maria, no vols... No. Jo diria que convidessis a la Carme Sánchez a explicar alguna de les seves vivències amb la Aurèlia. Val, endavant. Carme, t'hi prestes? Sí? Molt bé, moltes gràcies, Carme. Endavant. Bé, no sé, és que jo, de la Maria Aurèlia, en podria parlar molta estona. Vaig tenir la sort, bueno, potser que em posi cap aquí, no sé. La sort. Bueno, pujo, doncs. Hola a tots i a totes. I moltes gràcies. Bé, la Maria Aurèlia va ser mestra meva moltes vegades. I ja d'entrada he de dir que segurament, no segur, que jo seria diferent si no l'hagués coneguda. Va influir moltíssim, com altres persones, però la Maria Aurèlia, clar, es feia escoltar, no podies quedar indiferent. No era una d'aquelles mestres que t'explica la lliçó i ja està, sinó que sempre hi havia alguna cosa afegida. De fet, tota l'escola, ja, l'Isabel de Villena, ja era una escola així, no? Que no estudiàvem només o no apreníem només estrictament la lliçó, el que deia els llibres o el que havies de seguir, el programa que hi havia de assignatures, sinó que sempre hi havia aquesta cosa paral·lela de formar-te, d'escapar-se del que era estrictament la lliçó i jo què sé, i en una classe de literatura doncs, parlar-te de la pel·lícula doncs, que havien anat a veure el dia abans la Maria Aurèlia, la Carme Serrallonga i el senyor Albert, que era el meu oncle, el germà de la mare, el meu padrí, i tots tres anaven de tronc moltes vegades. Aleshores, clar, la Maria Aurèlia era una dona tan viva, tan... Una vegada la Carme Serrallonga va dir una cosa que ara tinc ganes de veure un dia, me'n faig una cosa a l'altra, ja, perquè jo sóc així, de parlar un dia amb l'Isabel Clara Simó, que no fa molt, o potser sí ja fa, però amb un dels seus escrits al diari, deia una cosa és ser intel·ligent i l'altra és ser llest o llesta, no? I ho diferenciava molt. I una vegada la Carme Serrallonga va dir: la Maria Aurèlia Campmany té una cosa molt difícil de tenir. És una persona intel·ligent i a més és llesta. I bé, jo penso que amb això ja està dit, ja està explicat molt com era la Maria Aurèlia. Aleshores, les seves classes, ella m'havia fet classe de literatura, l'Isabel de Villena, quan jo estudiava, però després me la vaig trobar a l'escola Adrià Gual, que on em vaig matricular. Després la vaig tenir de companya, actriu a l'escenari, després com a autora, evidentment també
de tot aquell reguitzell de les 6 o 7 espectacles que vam fer dirigits tots pel Josep Anton Codina a la Cova del Drac. I Dones, Flors i Pitança va ser el primer, però va seguir després la cosa. Després ja alternàvem, alguns eren del Jaume Vidal i el Cuber, els altres, algun altre de tots dos, però ella era igual quan t'explicava coses sent mestre i quan jo era joveneta. O més gran i que podíem compartir, no sé, és igual, històries. Sempre hi havia aquella visió tan crítica de les coses, sempre et feia donar del que, no sé, de coses que potser tu hauries passat per alt, però ella tenia aquesta llestesa, no? Aquesta persona que no era indiferent a res, que era curiosa i que això t'ho encomanava. I no sé, no sé què us podria dir, moltes coses, eh? Però ja he xerrat bastant, o què? Sí? Doncs res, qualsevol pregunta que vulgueu, tota aquesta gent. A banda de que, com que xerren també els actors, les actrius, els directors, que és que realment... Ai, deixa'm afegir una cosa, ara, perdona que et talli. En tota aquesta història del feminisme que diem, feminista, no feminista, quasi potser ens discutiríem. A veure, la Maria Aurèlia Campmany no era una feminista com podríem entendre amb etiqueta. La Maria Aurèlia Campmany es podia discutir amb algunes feministes, i jo també. No, vull dir, a veure, aquell feminisme que hi havia molts anys enrere, vosaltres éreu molt petites, però sí, que vinga, l'home, capem-lo i no sé què, doncs no, clar, no, això mai. Bé, però era un tipus de feminisme que voltava i aleshores deies, ei, no, per aquí no podem anar, jo de la maneta amb aquest senyor, no? Si em ve de gust, però tampoc no anem ni a atacar ni a voler agafar el seu lloc, perquè aleshores agafaríem un lloc molt dolent si és que volem imitar el rol de l'home, diguéssim. Jo sé que hi havia aquesta, això ho havíem parlat bastant, i és veritat que, en fi, la igualtat, el que predica el bon feminisme, d'acord? La igualtat, que no hi hagi diferències i que el cervell dels homes i les dones, potser hi ha diferències, però que hi ha capacitats per fer exactament tot el que volem, no? Ja està, perdona. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies. Com veieu, el tema aquest del feminisme dona molt de sí, però en qualsevol cas jo crec que per totes les que estem aquí és una referència amb la lluita per la igualtat de les dones amb els homes i amb un camp molt públic, que és el camp del teatre, de la novel·lista, etc. Que fins aleshores havia estat un camp molt ocupat pels homes. I ell, en canvi, aquí sí que va tallar molt i va ser molt capdavantera. Bé, si no hi ha cap paraula, hi ha alguna paraula, doncs jo crec que amb aquesta intervenció final tan exaltada i tan, diguem-ne, tan del cor, doncs crec que és una bona intervenció per cloure l'acte. Moltíssimes gràcies a tothom.